Hola, en aquest vídeo vos ensenyaré a accedir per primera vegada i a canviar la contrasenya de la plataforma Oxymoron Musical, que serà la que utilitzarem durant el curs a l'assignatura de música. El primer que hauràs de fer serà obrir el teu navegador favorit, Chrome, Firefox, Edge, Safari, etc. Després, hauràs d'escriure a la barra de direccions, que es troba a la part superior, l'adreça de la pàgina web, que és oxymoronmusical.com/Moodle. Revisa que hagis copiat bé l'adreça, ja que si no, no podràs accedir a la pàgina. I després, pren la tecla Enter. Quan ho facis, accediràs a la pàgina d'inici de la plataforma, que té l'aspecte que veus en pantalla. Per entrar a la plataforma, hauràs de posar sempre a la casella Nom d'usuari el teu NIE, que el trobaràs al carnet de l'institut. Si no el saps, pregunta-li al teu professor de música. La primera vegada que accedisques a la plataforma, hauràs de posar també com a contrasenya el teu NIE. Una vegada hagis posat el nom d'usuari i la contrasenya, fes clic a sobre del botó Inicia la sessió. Quan ho facis, si has posat bé les dades, accediràs a la pàgina per canviar la contrasenya, que és aquesta que veus. A la primera fila, on posa contrasenya actual, hauràs d'introduir la contrasenya actual, és a dir, el teu NIE. Has d'introduir a la segona fila, on posa contrasenya nova, la nova contrasenya que has triat. Recorda la teva contrasenya nova o anota-la en un paper per recordar-te'n d'ella. La contrasenya nova haurà de tindre almenys 5 caràcters i haurà de tindre com a mínim un número. Una vegada hagis escrit la nova contrasenya, hauràs de tornar a escriure-la a l'última fila, on posa contrasenya nova una altra vegada. Per finalitzar, has de fer clic a sobre del botó Guarda els canvis. Si les dues contrasenyes noves que has escrit són iguals, passaràs a la pàgina que veus en pantalla, que t'avisarà que has canviat la contrasenya. En cas que no accedisques a aquesta pàgina, torna a escriure les contrasenyes noves a la segona i la tercera fila i torna a fer clic al botó de Guarda els canvis. Una vegada hagis canviat la contrasenya correctament, fes clic sobre el botó de Continua, per tal d'accedir a la pàgina principal de la plataforma. A l'esquerra, podràs veure els cursos en què estàs matriculat. Fes clic a sobre del teu curs i ja podràs veure totes les coses que el teu professor de música pujarà a la plataforma. La següent vegada que entres a la plataforma, hauràs de posar en la pàgina d'inici el teu NIE com a nom d'usuari i la nova contrasenya a contrasenya. Si perds o no recordes la teva contrasenya, envia un correu electrònic al teu professor de música a l'adreça de correu electrònic que veus a la pantalla. Espero que aquest tutorial t'hagi sigut d'ajuda. Fins la pròxima!